Bé, bon dia. Gràcies per assistir-hi a aquesta roda de premsa. En volem explicar i compartir amb tots vosaltres quins han sigut els resultats de l'estudi de sorres emmarcat dins l'estratègia Delta. Avui m'acompanyen, per una part, Jesús Gómez, director dels serveis territorials del Departament d'Acció Climàtica, i per l'altra part, Joan Ramon Vidal, com a responsable de projectes costaners de l'empresa Tecnoambiente, que va ser l'empresa a qui se li va adjudicar al seu moment la batimetria i l'estudi de sorres pertinent al frontal del Delta. Com sabeu, dins l'estratègia Delta, tres grans blocs. Per una part, el bloc d'actuacions de guardes de les bases i guardes de les badies, tant dels alfacs com del fangar, guardes de les bases que ja estan de fa mesos executant-se i la guarda dels alfacs, que ja la tenim autoritzada. Un segon bloc que seria tot l'aspecte de governança per la dificultat de les diferents competències que tenim, tant Generalitat com Estat, i aquí no m'extendré, però d'aquí naix la comissió bipartida que entre Estat i Generalitat cada permetre seguir implementant de comú acord entre les dues administracions totes les actuacions per protegir el Delta. I per últim, el tercer gran bloc d'actuacions, el que segurament genera més expectatives a tothom, que és totes les actuacions d'aportació d'arena per defensar, d'arena marina, per defensar el frontal del Delta de l'Ebre. I en aquest sentit, avui anem a presentar-vos per a havíem de saber si disposàvem de prou arena i de la qualitat adequada per tal de garantir aquells 11 milions de metres cúbics que havíem estimat que calien per defensar els tres grans punts vulnerables del frontal del Delta de l'Ebre. Per tant, avui venim a presentar-vos quins són els resultats d'aquest estudi. I jo, simplement, abans de passar-li la paraula a Joan Ramon Vidal, jo crec que, com a Generalitat, satisfets, perquè al final trobem 42 milions de metres cúbics que avalen claríssimament l'estratègia Delta per protegir el Delta de l'Ebre. Per tant, en aquest sentit, jo no m'allargo més, li passo la paraula a l'empresa Tecnoambiente, que us donarà tots els detalls d'aquest estudi i els seus resultats. Que estem duent a terme, bueno, ja estem acabant de tractar dades a l'estudi de caracterització i disponibilitat de sorres en el Delta de l'Ebre. Faré un breu resum, m'han demanat sobretot molt sintètic del que s'ha fet i els resultats obtinguts. Tot es basa primer en estudis anteriors que es van fer a partir ja del mitjans del segle passat. Es van fer sempre estudis enfocats a buscar si hi havia dipòsits degut a fenòmens geològics, fenòmens varis, fenòmens d'aportacions, si hi havia sorres, a part del que serien els llims, els fangs, les argiles, característiques del medi, diguéssim, fluvial, doncs, una sèrie d'estudis que havien determinat que probablement hi havia dipòsits d'arenes en el litoral, en el litoral, diguéssim, fora del que seria la zona dinàmicament activa, és a dir, fora del que és el sistema delta com a tal, més dinàmic, sinó més enllà. Llavors es va fer un estudi, aquí ho veieu una mica, es va seguir el protocol que determina la instrucció tècnica per a la gestió ambiental d'extraccions marines per a la protecció d'arena, els famosos ITEA, i es va determinar tota una àrea entre aproximadament uns 15-20 metres de fondària, que és on s'especulava, diguéssim, o s'intuïa que podia haver arenes, i també tot aquest front que veieu aquí davant són uns 158 milions de metres quadrats prospectats, on es van establir 126 estacions de mostreig. Això seria la zona, diguéssim, marina. Després hi havia una zona costanera, on també hi ha acumulacions d'arena, ja una mica fora del sistema delta, que seria sobretot la bocana del fangar, que inclou el que és la punta del fangar i la zona coneguda com el Goleró, que es van prospectar uns 570-600 mil metres quadrats, també s'hi van establir una sèrie de mostres, i després un punt de desembocada de l'Ebre, i després la punta de la banya, la zona interior, on també hi havia indicis d'acumulació de sorres. Aquí una mica us mostro una mica el sistema que es va fer servir, els dos sistemes. Un és obtenció de testimonis de sediment, de sorra, mitjançant un vaixell
que tira el que en diuen un vibrocorrer, veieu un esquema en la segona fotografia, és a dir, un sistema que permet treure, profunditzar fins a 2,5 metres, o fins on sigui, inclús fins a 9 metres de fondària, i extreu un testimoni inalterat on, veieu a la fotografia de la vostra dreta, s'extreu tot un testimoni que s'obre i es veu les diferents capes de sediment que es van trobant. A les fotografies de baix, aquí en verd i en vermell, es veu quines són corresponents a la categoria d'arenes, el que en diuen arenes, des d'arenes grosses fins a arenes molt fines, i amb tons més vermells el que seria la categoria ja d'argiles i llims. No sé si esteu habituats al llim, és allò tan fi que no té estructura, és a dir, el que coneixeríem com un sistema fangós. Paral·lelament també es va fer un sistema indirecte, amb un vaixell, amb el que en diuen el sub-bottom profiler, el perfilador de fons, que amb un sistema de molt baixa freqüència va prospectant tot el fons marí i va veient l'estratigrafia d'aquest sediment, que pot discriminar no exactament el tipus de sorra, però sí discriminar de sorres i llims per interpolar i extrapolar tots els resultats obtinguts mitjançant les mostres. Veieu aquí a la dreta tot aquest sistema de línies verdes és per on ha anat passant el perfilador de fons, i a sota veieu una mica els registres gràfics que es poden obtenir. Després cada un es va estudiant en detall. Aquí veieu la distribució de les mostres, les mostres marines que estan a la banda esquerra, on ja veieu la punta de la banya, veieu la zona del goleró, fangar, i les zones des del trabucador, tot el que són banya i trabucador, i a la dreta veuríeu també mostres que s'han pres a la línia de costa per veure la compatibilitat entre aquests sediments, tota la zona de la barra del trabucador, la zona d'eucaliptus, la zona sobretot de la zona d'aquí al riu Mar, la zona del fangar, i l'àrea més propera, diguéssim, a la zona del goleró, la línia costanera propera a l'ampolla. Com a resultat final, després de tota una sèrie d'anàlisis granulomètrics, químics, amb perfilador de fons, s'ha trobat tres grans àrees on es pot determinar que el sistema és un sistema de sorres, des d'arenes, diguéssim, arenes grosses a arenes molt fines, però un sistema que delimita molt clarament dipòsits que no són ni de llim ni d'argila, sinó que és una sorra que a priori pot ser compatible amb les diferents àrees de regenerar. I aquestes àrees correspondrien a tota una zona davant del trabucador, que hi ha uns 32 milions de metres cúbics de sorra disponible, a la zona d'eucaliptus, marcat amb una B, que hi hauria uns 4,5 milions de metres cúbics de sorres també. Aquí vull sobretot ressaltar que hi ha sorres molt barrejades també, és a dir, aquí es tindria que discriminar exactament quines són sorres que poden anar a un lloc o a un altre, i també tenen presència de fins, perquè el sistema del TAIC té una presència de fins que és inevitable, que es tindria que veure exactament la compatibilitat o quins sistemes permetrien que l'impacte fos el menor possible. La zona de Buda, que també tenim una zona prou grossa de 3,5 milions, i a la zona costanera amb una sorra ja molt més neta, perquè és un sistema molt més batut, molt més dinàmic, que seria la Bocana del Fangar, on ja trobem 1,9 milions de metres cúbics. En aquest cas, la sorra sí que ja és molt més neta, pel que us comentava, és sorra molt més rentada, amb una potència de fins a inclús 3 metres, estimem que hi hauria aquí, que serien aquests milions de metres cúbics estimats. Si us sembla, quan vam començar a plantejar l'estratègia Delta, i teníem a nivell de Delta dues grans línies molt marcades, una era tota la protecció interior, que eren les guardes, que d'alguna manera en les reunions que hem anat tenint en el Ministeri, d'alguna manera ells les han anat validant, inicialment no ho veien tan clar, però les han anat validant, i per tant nosaltres ja estem executant les guardes de les bases, ja tenim l'autorització per a començar a executar ja la guarda dels alfacs, per tant ara estem preparant aquesta licitació. Però també és veritat que paral·lelament a tot això, la nostra també prioritat era poder treballar en el frontal del Delta.
I des d'un inici vam plantejar que per a treballar en el frontal del Delta calia tindre unes platges que poguessin aguantar perfectament un gran temporal, en aquest cas el temporal Glòria, i per això vam estimar que calia unes platges que tinguessin sobre uns 150 metres i que tinguessin un sistema dunar potent perquè poguessin ser una solució correcta i adaptada al canvi climàtic davant de les llevantades. Per a poder tirar endavant aquests projectes que nosaltres plantejàvem com a projectes de poder dragar aquesta arena i poder-la tirar a les platges, ens calien dues coses, que és el que vam començar a treballar des d'un principi. Tindre una batimetria molt clara de què teníem per a saber com ho hem d'estructurar, i dos, tindre definides on tenim les arenes, que les granulometries que tenim de les arenes, i ell potser no ho ha explicat, però s'ha estudiat la granulometria en fondària, però també s'ha estudiat la granulometria de les platges per a saber quins tipus d'arena han d'anar a cada lloc, i per tant era molt important saber quanta arena teníem i on estava, perquè si no teníem això no som capaços de tirar endavant projectes executius que tinguin un pressupost i que ens diguin com i de quina manera s'han de fer les coses. I per tant jo penso que estem complint bastant els timings, perquè vam dir que a mitjan d'any tindríem batimetries i tindríem l'estudi d'arenes disponibles per a poder tirar endavant aquest projecte, i això d'alguna manera aconseguim dues coses. Una, tot el projecte que vam plantejar, l'estratègia Delta, se valida en el que avui us estem informant, en aquests 42 milions de metres cúbics d'arena, i dos, fem que poguéssim entrar ja en la segona fase, i és en la capacitat ja, que ho estem treballant, de treure a licitació un estudi que ens digui com i de quina manera s'ha de treballar en el frontal del Delta de l'Ebre. És a dir, que aquella valoració inicial dels 11 milions de metres cúbics necessaris, això ho hem de convertir en un projecte. I un projecte que hem de compartir, com així ens vam comprometre, en el Ministeri, a la reunió que vam tindre on estava la consellera Jordà i on estava la ministra Rivera, ens vam comprometre a dues coses. Una, traslladar-li aquest estudi de sorres submarines que ells no disposaven i que entenien que era important, ens vam comprometre a traslladar-los, i per tant això és un resum, però detrás d'aquest resum hi ha un informe tècnic validat i per tant que el lliurarem al Ministeri. I dos, proposar, tindre la nostra proposta de com havíem de reforçar el frontal. Davant d'una proposta que tenim del plan de protecció del Delta de l'Ebre basada en petites actuacions puntuals i repetides, la proposta nostra és de fer una actuació important, fer una actuació al voltant dels 11 milions de metres cúbics, que insisteixo, és el que a partir d'ara traurem a licitació, un projecte que això ha de dir com i de quina manera, i si en són 11 o si en són 12 o si en són 10, i això ho farem ja en aquests mesos, traurem a licitació això. I dos, hem d'estimar com ho farem i de quina manera i quina temporalitat. Per tant, acabem, podríem dir, l'escenari primer d'avaluació de què tenim per entrar en un segon escenari ja de presentació de projectes i de compartir projectes també, com així ens vam comprometre en el Ministeri. I d'alguna manera volíem informar-vos avui d'això i volíem informar-vos també de que seguim en l'estratègia Delta, en ja una presentació que esperem tindre a mitjans de l'any vinent, si ara ho traiem a licitació a mitjans de l'any vinent, tindre un pla perfectament treballat a nivell tècnic, a nivell d'enginyeria i a nivell també mediambiental, per a com reforçar tot aquest frontal del Delta de l'Ebre. Aquesta era una mica la visió que avui us volíem donar, de dir on estem, què tenim, com això valida el projecte i cap a on evoluciona el projecte. I si us sembla, a partir d'ara us deixo ja les preguntes per al que vosaltres vulguéssiu. Perquè entenem que quan volem traure sorres que diu emergides, tenim molts problemes a nivell d'ecosistema del Delta. De fet, per exemple, l'última proposta que vam fer van ser de 350.000 metres cúbics i vam patir moltíssim a nivell ambiental perquè ens suposa
trencar alguns ecosistemes, trencar algunes zones de nidificació i després també suposa que el sistema de transport és molt poc eficient i produeix una gran quantitat de CO2. De fet, és un sistema que, per exemple, els holandesos, quan vam estar al viatge a Holanda, no contemplen. Contemplen que el sistema de dragatge és un sistema ambientalment molt més respectuós. Sí, no, clar, està clar. És a dir, i que per a plantejar-se 11 milions de metres cúbics, d'arena emergida, 11 milions de metres cúbics és moltíssim. I per això, si entenem que aquestes platges, que entre totes les platges són més o menys uns 18 quilòmetres de platja, i si aquestes platges han de tindre 150 metres d'amplada, calen aproximadament 11 milions de metres cúbics, i que la manera més eficient, més perdurable i que tingui menys impacte és poder tindre sorres submarines. Incidint en els tempos, a mitjans de l'any que ve, voleu tindre aquest estudi, el tirareu pues, a licitació abans d'acabar l'any, Sí, no, com ja treballàvem en la hipòtesi de que tindríem arena, no sabíem on estaven ni els metres cúbics que teníem. És una licitació que en els plecs que ja hem treballat i, per tant, entenem que entre juliol i setembre és una licitació que ja traurem per a tindre un projecte definit ja, un avantprojecte de com hem de treballar el frontal del Delta. Bueno, la idea, nosaltres tenim una taula bipartida i per tant la idea és que tot això vagi a la taula bipartida i que la taula bipartida sigui la que d'alguna manera pugui decidir com s'executa. Des de la Generalitat el que vam dir és que el nostre compromís era que si el Ministeri ho validava i ho entenia, nosaltres ho podíem executar directament. I el compromís del departament era fiquem els diners per a poder executar les actuacions que s'hagi de fer al frontal. Però, evidentment, això haurà d'anar a la taula bipartida, que per això la vam crear, perquè en una zona on la zona de domini públic o marítim, terrestre, marítim, està dins del seu marc de competències, poder, d'alguna manera, treballar-ho conjuntament. Bueno, el ministeri és el ministeri. Jo, si em permeteu, vols micro? No. Nosaltres, com a Generalitat, sabem que a l'hora de fer un traspàs efectiu d'arena submergida a un dels frontals del Delta, ens cal, com passa en qualsevol actuació que fem des de l'administració, ens caldrà tindre un projecte executiu que ens permeti licitar una actuació d'aquestes característiques. Com a Generalitat, dins l'estratègia Delta, treballem, per una part, en anar madurant-ho tot per poder disposar de projectes executius que ens permetin licitar aquestes actuacions. També com a Generalitat tenim la disponibilitat i la voluntat de posar els recursos econòmics suficients per a poder efectuar aquestes actuacions, valorades aproximadament sobre els 80 milions d'euros que des de la Generalitat estem disposats també a posar-hi. I paral·lelament, com sabem i sempre ho hem dit i mai m'ho hem amagat, de que les competències són compartides i per tant ens cal el vistiplau també de l'Estat per acabar fent aquestes actuacions, d'aquí, com dia el director, la comissió bipartida, que com a mínim ens ajuda, és una garantia més, per tal de que poguéssim anar en Generalitat i Estat compartint tots aquests projectes i que al final se puguen executar. Per tant, a partir d'aquí és veritat que hi ha escenaris que no els controlem, però jo també voldria posar en valor, portem més d'un any i mig treballant en frontal de Delta. Un dels banys de realitat quan vam entrar a la legislatura era que no hi havia cap projecte executiu al Delta, ni d'uns ni d'altres, per protegir el frontal. I, per tant, havíem de madurar-ho tot per poder disposar d'aquests projectes executius que ens permetin ja fer les actuacions. Portem més d'un any i mig treballant en frontal. Avui pensem que és un dia important perquè era la prova del cotó de si l'estratègia de la Generalitat en fer una gran aportació a l'estil holandès, no? De fer una gran aportació d'arena al frontal i després en petits manteniments anuals poder anar garantint aquesta protecció. Si per aquesta estratègia fos validada, era important, lògicament,
que davant de la costa del Delta hi ha una distància que fos prou minuda com perquè tingués sentit, hi hagués arena suficient. Per tant, avui el que sí que posem damunt la taula és que tenim arena suficient com per a implementar aquesta estratègia. Per tant, aquesta és una bona notícia. Evidentment, hem de seguir treballant per a arribar al punt aquell de disposar dels projectes executius i després ja passar a la licitació de les actuacions concretes. I mentre fent un esforç, penso jo, important per part de les dues administracions, Generalitat i Estat, de que poguéssim sempre, insistixo, en que l'estratègia de la Generalitat, també l'estratègia Delta, tenim molta cautela de que no col·lisione en el pla Delta de l'Estat. Per tant, totes les actuacions que plantegem són absolutament compatibles amb l'estratègia que té l'Estat. Per tant, jo crec que queda molt de camí per recórrer, però mai s'havia recorregut tant de camí per protegir de manera efectiva el Delta com este últim any i mig. No, sí, és una aportació gran de 11 milions i a partir d'aquí evitar també, és a dir, treballar de la manera que això ho estem parlant, com aconseguir que aquesta arena estigui el màxim temps possible on nosaltres la deixem, i dos, fer-ho de manera que evitéssim. Sabeu que l'arena va del frontal cap a les llacunes, que per això la tanca, és a dir, treballar per a fer actuacions que eviten que se'n vagi cap a la punta del Fangà i la punta de la Banya, i que aquestes actuacions ens permetin fer actuacions de manteniment. Per tant, el que tu dius, com a resum, una actuació forta, més després actuacions de manteniment. Una cosa, dels 42 milions de metres cúbics que esteu parlant, o sigui, no em queda clar si tots aquests 42 milions de metres cúbics serien aptes per a la finalitat que es busca, o és una cosa que s'ha d'acabar de precisar millor, perquè el que has comentat me sembla que no és la mateixa, el mateix tipus de material, ni en tots els casos no és exactament el mateix, no? Vull dir, saber exactament d'aquesta quantitat, d'aquest reservori, quina seria la quantitat que seria apta per a aquesta finalitat. Sí, però l'estudi ha determinat que aquests reservoris el que són clarament són arenes, és a dir, no és fang, amb el qual ja t'oblides de la resta, diguéssim, del tram litoral estudiat, això és important. Després, a partir d'aquí, sí que es tindria que veure exactament quin és el volum, el que passa que aquest volum també pot pujar, és a dir, al final s'ha fet una estima amb els mitjans de l'actuació d'arenes. No tot arreu és la mateixa arena, això és el que s'ha d'estudiar ara en fase de projecte, que és quina seria l'arena més compatible amb cada una de les àrees. Això dic, aquests 42 milions probablement tinguin un percentatge també de fins, que us ho hem comentat abans, perquè és inevitable en una zona deltaica, com és inevitable en zones profundes, que probablement d'aquests 42 milions hi ha una part que ja no és aprofitable simplement per la presència de fins també. És a dir, per això és un tema ja de detall que sí que us puc, diguéssim, em puc explicar en aquest sentit, però vull dir, no, aquesta sorra evidentment no tota pot anar a tot arreu i es quedarà en allà, això segur que no. No tenim ara mateix un percentatge ni que sigui aproximat, podem aprofitar el 60 o el 70% d'aquests dipòsits. Podria dir aproximat, no t'ho podria dir, però més o menys segons hi ha zones molt més aptes i molt més netes, hi ha zones que es tindria que inclús negociar per la presència de fins, perquè moltes vegades les recomanacions per temes de dragat estan molt pensat per platges i zones balneàriques. Llavors, a vegades el percentatge de fins és un percentatge molt baix que aquí no compliria, però admet la legislació que et puguis justificar si pots tirar més fins en una zona, per exemple, deltaica, on la terbolesa ja és natural per si mateixa. Això dic, ara és un tema molt de detalls, i això s'ha de veure, jo crec, en fase ja d'avantprojecte, en fase d'estudi d'impacte, en fase de document inicial de projecte. Aquí, si em permets, l'estudi a cada un d'aquests punts que teniu aquí marcats diu quin tipus d'arena tens.
I després també el que han fet en les platges és cada platja, cada zona de platja, diu quin tipus d'arena tenim. Per tant, el que hem de fer quan se fa aquest estudi és algú haurà de decidir quin tipus d'arena de la que té en fondo va a cada lloc diferent. Molt probablement és molt possible que cada platja la seva granulometria més adequada la tingui en el depòsit que té davant. Per exemple, és molt possible que la granulometria i l'arena que tenim que tanca la bocana del Fangàs sigui la que hagi d'anar a la platja de la Marquesa, perquè de fet és la mateixa arena que surt d'allí. I molt probablement la granulometria que tenim davant del trabucador sigui la que hagi d'anar a trabucador. Però el que estem dient és que de cada punt d'estos que tens allí marcats tenim exactament com és la granulometria i per tant quan s'haurà de fer l'estudi s'haurà de fer l'estudi de que a quines platges han d'omplir en l'arena de quins llocs que tenim identificat. I d'entrada entenc que a priori s'estudien també unes àrees amb unes característiques concretes de corrents marines, suposo que de profunditats, on seria possible tècnicament l'operació d'una draga, perquè això seria pensat perquè pugui actuar a través d'una draga marina. Està pensat per a dues coses. Una ho ha comentat al principi, i són arenes que estan a partir dels 10 metres. De 0 a 10 metres és el que es diu la zona de tancament, és a dir, aquella zona on l'oleatge encara té activitat i on si tu traguessis arenes podries afectar a l'estabilitat del delta. Per tant, són zones de més de 10 metres de fondària, punt 1. Vale? Punt 2. A partir d'aquí caldrà un estudi tècnic / econòmic, és a dir, quina arena tenim a cada lloc i on la volem posar. I per a decidir d'on surt i on va, és l'estudi este molt més meticulós, que és l'informe que ells ens han passat, que és a cada punt quina arena tens. Però això s'ha d'estudiar des d'un punt de vista ja molt més tècnic i ells hauran de decidir que és el projecte que ara traurem a licitació, el projecte que traurem a licitació ens haurà de dir. Per al trabucador fan falta 3,2 milions de metres cúbics i han de sortir d'aquí perquè és l'arena molt més similar a l'arena del trabucador. Això és la part que ara anem a licitar. Però tècnicament, o sigui, està pensat perquè tècnicament sigui possible. I de fet, claro. Ja és mecànic, se pot treure. Claro. I de fet, l'alegria és que aquestes bosses d'arena les tenim molt a prop. És a dir, hi ha vegades que les bosses d'arena tenen d'anar a 30 i a 40 quilòmetres a l'interior, en la qual cosa encareix molt més. Però si us fixeu, les bosses d'arena que tenim les tenim a 3-4 quilòmetres de la costa, el que vol dir, 1, que les dragues poden funcionar bastant bé, perquè és a partir dels 10 metres de fondària, per tant les dragues a partir de 10 metres de fondària funcionen bé, 2, que la tenim molt a prop, i això d'alguna manera també facilita que tot aquest procés sigui més àgil. Aquest projecte també definiria com s'extraurien. És el que ha de fer tot, perquè a més de sistemes de dragatge no n'hi ha un, n'hi ha 5 o 6, no és el mateix el dragatge que s'ha de fer al frontal del trabucador que hi ha 10 metres que el frontatge que has de fer a la punta del Fangà on tenim 2-3 metres de fondària. I per tant, els sistemes de dragatge també s'han d'adaptar a tot això. Per exemple, és molt probable, ja estem parlant, de que les arenes de la punta del Fangà probablement anien en tubo fins a la Marquesa, mentre que la resta dels dragats van en barca gran. És a dir, ara s'obri un ventall molt gran on s'han de treballar també les corrents marines, on s'ha de treballar també com poses, on hem de definir també com volem aquests sistemes dunars, perquè no són els mateixos sistemes dunars els que tenim a l'Imidelta Nord, que sabeu tots que per un tema de vents les dunes són més grans que les que tenim al trabucador, que quasi bé no hem de fer dunes perquè la duna trencaria. Per tant, tota aquesta part, tota aquesta definició ja més fina és la que hem de tindre en aquest projecte i que entenem que el 2024 us podrem presentar.